Telefònica us ofereix aquest espai. Nosaltres som Digital Legends Entertainment, una empresa catalana fundada el 2001 i ens dediquem a fer videojocs i tecnologia pel mercat internacional. Nosaltres érem 4 persones que treballàvem junts en una empresa de videojocs a Madrid. Vam fer un pilot que vam anar a vendre als 20 editors principals del món i un d'ells casualment va ser Nokia. Nosaltres el que estem fent és agafar jocs amb qualitat de consoles tradicionals i portar-los al mòbil i tenir una qualitat molt similar. Per això es necessita molta tecnologia i es necessita un equip d'I+D molt important perquè estem competint amb un terminal menys potent i aconseguint una qualitat gràfica molt similar. Aquest és un sector que té molt potencial i creiem que una part molt important del mercat seran els jocs en mòbils. Digital Legend esperem que d'aquí 5 anys obri oficines a Àsia i en principi ens consolidem com un dels referents mundials. Govern de Catalunya.